Ja, és que xulada, tu. Hem tingut sort aquest any, eh? ¿Qué pasen? ¿Pasamos? Gracias. Peña botadera, sí. No, el Barracín. Tortura. Y al Barracín. Aquí vais. Dia 2, hem arrencat d'on? De Torres del Barracín i anirem a Checa. A veure què diu aquí. Bronchales. A Orihuela, el poble màgic d'Espanya. Orihuela del Tremendal, diu. Per què estan parades les bicis? Estan parades perquè estem jalant, como siempre. Eso es lo que digo en el nacimiento del Tajo. I aquí el Lluís contaminant el naixement del riu Tajo. A prop de Checa. Bueno, Trastellán. Arranquem el tercer día como nuevos. Checa. ¿Y el hotel? No, Hotel la Gerencia. Ahí. Això és com el Moab, però d'aquí, Molt bonic. I aquí, doncs, no. A peu i tot. Què pots muntar? Què pots muntar? Vinga. Quina ombria, ens feia falta, Parque Natural del Alto Tajo, diu. Impressionant. Tremendo. Vine, caballet, vine. Vine, caballet, vine. Corre, vine. Vine, caballet. Com se diu això? Uau, a veure, que ho gravo en directe jo aquí. Totes les rutes que tenen per aquí planificades. Aquesta empresa o aquesta? No, nosaltres estem a la més petita. Aquesta, 680. No, 680. 13.000. Vale, pues sí. Les bicicletes... Una mica de montañas vacías. Dia 4. Aquí ens han donat de dinar avui. Molt bé. I després de dinar, un rato de feina.
Apa ahí. A la cadira. I les noies que s'han fet fa tants dies. Los muertos, ¿eh? I les noies que s'han fet Desde luego es un puesto molt bonic. de temps. I les noies que s'han De matina. se'n van a buscar un marit. Com és que no haver mai com és que mai l'aprendran. I els marits són anant Ella de la meva. fa tants dies. I els marits són anant fa tant de temps. I els marits són anant a la guerra de Algún puesto de las montañas muy vacías. Que se m'ha arribat molt bé. Ens han recomanat, diu, coged agua. Agua. Coged agua. que s'ha fet els soldats fa tant de temps. I que Castellfabib s'ha fet els soldats y el tunelet. a les tombes El túnel que grabo el país del jabalambri. Arribant al cim aquí mateix. Sí senyor. que s'han fet fa tants dies. I les tombes que Arribant a Mora de Rubielos. Què ha costat això avui, eh? Vols deixar de fer roqueries? Muy bien. Tia, últim no, penúltim, pujant al collado de San no sé quién. Al final crec que arribem a Val de Linares. Paisatge amb més pins que ahir. Linares de Mora. Un poblet bonic. Pues sí que és per dalt. Ah, pues bueno. Pues a peu, eh? De Linares de Mora. Se surt per un sendero encantador. Ah, vale. Boscos de Val de Linares, a punt d'arribar a la Penyarroia. Passa, tira. Que faig jo, això també fa foto, eh? Això fa foto també. Saludeu a la càmera. Que ha costat això. És el cim més alt de Teruel, eh? Bueno, a punt de començar un nou dia, l'últim. Estem a Alcalà de la Selva. Toca la pantalla. Santiago de Chile se despierta entre montañas. Aquí retoca la guitarra en la 304. Adéu. Rebelde que anda medio enamorado de la señorita rock and roll. Canvia molt, saps? Aunque no Se veuen menys les arrugues. Bueno,
Sembla que aquesta és l'última pujada de com se diu això de les muntanyes vacías. Las víctimas del proceso. Oiga, oiga, que esto tiene tarifa. Oiga, oiga. Molt bé, l'esperarem perquè no es passi. D'arribada, I això són les fotos d'arribada.